fa un any que en Francisco està en tercer grau i des de llavors, juntament amb altres presos, s'encarrega d'endreçar i mantenir neta la secció oberta de la presó. Avui, però, la neteja ha estat especial perquè és l'última aquí a la Model i els ha tocat també recollir les seves coses. Diu que no marxa amb nostàlgia, però admet que hi ha passat bons moments. Mirava la tele, la sala de tele, mirava los partits. Una mica així bé sí que és, però està còmodo. Aquesta galeria acull des de 2015 tots els interns de tercer grau de la Model, després que s'enderroqués el centre que hi havia dedicat per aquest règim. El Departament de Justícia explica, però, que aquest mòdul no compleix les condicions idònies del tercer grau penitenciari. Els interns que estan en règim obert, doncs el que fan és anar a treballar o bé anar a activitats de formació i de tractament al carrer, no? I només van a dormir al centre penitenciari. Entrar cada dia pels cancells de la Model no era precisament el més idoni, no? Aquesta és l'última nit que han passat al centre obert de la Model. A partir d'ara, aquest espai quedarà buit i la setmana que ve els interns ocuparan ja les noves instal·lacions de la presó de Trinitat Vella. Aquí s'han invertit 200.000 euros per fer-hi més habitacions i noves oficines, que estaran en funcionament fins al 2021, quan estigui construït el centre obert de la Zona Franca. Des de la Model, en Francisco té bones expectatives. Noves instal·lacions. Diu que n'hi ha un pati, que aquí no teníem pati, però bueno, a veure si allà és millor. Abans, però, li ha tocat tancar les portes i posar punt final a una altra galeria de la Model, perquè la presó tanqui totalment el 8 de juny.